Bon dia. Fa fresqueta hivernal, però avui toca una paraula de gran recorregut. Avui toca parlar de l'ànima, a veure si així ens animem. Per parlar de l'ànima necessitem saber com els indoeuropeus respiraven, amb quines paraules ho feien. I tenien dues paraules per respirar. Una que era més física, que era space, amb aquesta P, que és la mateixa P de pulmó, de ple, és una P que implica una respiració en el sentit molt físic, no? I aquest spei és el que ens va donar lloc a respirar, inspirar, expirar, aspirar, tot aquest munt de paraules derivades. Però tenien també una altra paraula per referir-se a la respiració. I aquesta sembla una mica més elevada, no tan física, no té una P, sinó aquesta paraula era N, que va donar lloc a an, amb aquesta H aspirada inicial, amb aquesta A de màxima obertura, amb aquesta N que implica vibració, i es veu que és diferent de la P aquesta de la respiració més física, no? I no és casual que, per exemple, els quichuas, tan allunyats d'aquí, no?, per referir-se al món superior, en deien Hanan, Pacha. D'alguna manera, no?, aquesta sonoritat implica una cosa més elevada, no? Doncs aquest hen, que va donar lloc a an, és el que ens ha arribat a nosaltres, a través del llatí, com a ànim, ànima, i es combina no només la idea de respirar, sinó la idea de vent, d'aire, de brisa, però així com en grec va passar ànemos i va donar lloc una paraula com anemòmetre, que no serveix per mesurar la qualitat de l'ànima, sinó per mesurar els vents. Aquí els grecs van ser més materialistes, en canvi, en llatí, aquest ànima va significar la idea de força vital, de ment, d'ànima, de voluntat, de coratge. Per tant, en aquest cas, romans 1, grec 0, molt bé. Però aquesta paraula, a més, en llatí també va donar lloc, aquesta arrel va donar lloc a altres paraules, com per exemple, anhel, i d'aquí inhalar, exhalar, alenar, alè, també té aquest mateix origen. Penseu que, per exemple, hi ha gent que van per la vida com una exhalació, de la mateixa manera que hi ha ciutadans que necessiten inhalar per viure. Cadascú ho fa a la seva manera. Doncs aquesta és la història d'aquestes paraules. Però una curiositat, i és que mentre que aquest espai, que sembla més físic, va donar lloc a esperit, que tenia aquest sentit també de respiració, de brisa, però també en llatí de fantasma, d'energia, d'esperit, no? Ens va donar lloc al nostre esperit i l'espiritualitat. I en canvi aquest hen, que semblava més elevat, per dir-ho així, ens ha donat lloc, a partir d'ànima, a animal, que finalment, si ets un animal, ets bàsicament perquè fas la funció física de la respiració. És curiós com hi ha hagut aquest creuament. En tot cas, deixeu-me dir que quan parlem, i cada vegada més per sort, d'espiritualitat, aquesta recuperació que hi ha en aquesta nova era de l'espiritualitat no té res a veure amb l'ètica o amb la moral. L'espiritualitat és una manera de descobrir la realitat interior. Aquesta és l'espiritualitat, i comprendre, per tant, que l'ànima és un fet diferent de la ment, de les emocions. Animeu l'esperit, animals. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!